Mediterrània és una empresa dedicada des de fa 4 anys a la comercialització de l'aigua de mar. Provinent de la Costa Brava, l'aigua de mar arriba a la planta per a sotmetre-la a diferents tipus de filtracions depenent de l'ús al que es destini. A Mediterrània s'adapten a les diferents necessitats dels clients, des de l'ús domèstic per a cuinar fins a la restauració o l'ús dins de processos industrials. Quan tu dius vaig a vendre aigua de mar, has de creure en aquesta idea, li has de veure la potencialitat que té tot això, tot el que es pot derivar, com canviar o com revolucionar una mica el panorama, no? I fer coses noves pues, ajuden sempre pues, a estar millor, no? I realment pues, ja no és sempre el mateix, és una idea nova, és un mercat nou. Una idea que ha superat també obstacles burocràtics. Per a poder vendre l'aigua de mar, aquesta empresa va haver d'impulsar la normativa europea que permetés comercialitzar-la. Amb un capital inicial provinent de familiars i amics, l'embranzida de l'empresa els va portar fa poc més d'un any a buscar nous inversors. Amb aquesta nova empenta, Mediterrània ha continuat innovant en nous productes amb l'aigua de mar com a protagonista. Herboqueron, una cervesa artesana elaborada amb aigua de mar, n'és un d'ells. Aquesta cervesa ha rebut recentment el reconeixement internacional gràcies a un premi ITQ. Vale.